reivindiquem el desviament perquè fa molts anys que l'han fet en Corbera i en Polinyà i en Llaurí no l'han fet. Entonces, el que volem és el desviament. Explícanos el problema que teniu així al carrer Sant Vicent. Pues passen molts camions, passen 100 camions l'hora, molt de trànsit, tots els que van a la costa, i passen per un carrer, que això no és carretera, és un carrer. Com els afecta el pas de camions i de cotxes? Això és de por, això és de por. Estem veient que arriba un camió, Això és de por perquè sí... la gent de seguida comença a creuar el carrer perquè volen interrompre el pas, el trànsit, per a reivindicar una volta més que volen un desviament. El desviament perquè això és insuportable ja. Així passen un centenar de camions a l'hora i no es pot viure. Per què passen tants camions? Perquè tot el trànsit de la Ribera Alta i baixa tot va sempre així. I una cantera i tal, que tots els camions venen per així. Els veïns han eixit al carrer a manifestar-se i també han col·locat pancartes de protesta a les finestres i els balcons. Per exemple, Àngeles, vostè té un cartell que diu prou de pols. Com li afecta a vostè? Pues malament, perquè estic mala dels bronquios, des que visc en aquesta carrera. Mira, fa un momentet ho han netejat. Mira com està. Pues això pols, quan passem la traguem, i estem tots mals dels bronquios. Tot el carrer està mals dels bronquios i d'asma. Des de quan esteu patint aquesta situació? Farà uns 20 anys. I heu fet alguna queixa? Heu fet alguna reivindicació prèvia? Hem arreplegat firmes, s'han presentat a Diputació, l'Ajuntament també ho ha demanat i no mos fa cas ningú. Però té soroll de trànsit. I aquí estan les càmeres de televisió i tot el rotllo i jo què sé. Sap per què s'estan manifestant els veïns? Sí, estic sentint que volen desviar el tràfic d'ací, Vostè passa molta sovint per així en el camió? tots els dies. D'on vens? De la cantera. I entens per què s'estan queixant els veïns? Sí, clar, no, es compra, perquè el trànsit que n'hi ha així, ja veus, xiquets i tot, pues, és un perill. I que dona molta pena. I ja està bé que estem 20 anys així, en este carrer que era la glòria, i ara és l'infern. Avui els veïns de Llaurí s'han manifestat, però no és una excepció. Tornaran a fer-ho la setmana que ve, l'altra i l'altra. Estan decidits a no parar, insistir, fins que d'una per totes els facin el desviament.